Contra l'Sporting de Gijón. Veient el partit d'avui 2-3, ningú no diria que el València és el tercer classificat de la Lliga. Però atenció, perquè aquest Sporting d'avui ha estat senzillament brillant. La transformació de l'Sporting comença a ser de veure-ho per creure-ho. Els Apreciado han conquerit Mestalla amb una lliçó de futbol pràctic. 3 tocs i Morán ha col·locat el 0-1 en el minut 18. Un gran gol que no entrava en els plans valencianistes i que ha deixat tothom de pedra. La rèplica del València no ha arribat fins al minut 41. Centra Miguel, Joaquín remata, però atura Cuéllar. Els asturians, però, han fregat el 0-2 de forma immediata. Luxe de Barral i Morán topa amb el pal. El segon de l'Sporting sí que ha arribat en el minut 52. Barral ha convertit Mestalla en un velòdrom i ha sorprès així Renan. El davanter ha estat protagonista tota la nit. En el minut 68 ha fet aquestes mans. I Villa ho ha aprofitat per fer el seu gol 100 en la Lliga i l'11è en aquest campionat. La mascleta avui l'han fet Astúries i més quan Diego Castro s'ha unit al Festival de Golassos en el minut 81 en una acció d'habilitat. De res ha servit el 2-3, un altre bon gol de Mata, després d'una passada de Baraja just en el minut 90. Al final, el més content, Quini, el delegat de l'Sporting, que s'ha endut els 3 punts i la samarreta del Guaje.